Doncs avui toca una nova secció de videojocs a eSports, la primera d'aquest 2019, i el que sí que es mantindrà aquest 2019 és la presència del Roc Massaguer. Què tal, Roc? Benvingut de nou. Com anem? Bon any, eh? Igualment, bon any. El primer cop que ens veiem aquest any. Sí, és veritat. Roc, l'última vegada que vas estar aquí vam fer un especial amb la Laia, l'Oriol, i va sortir el tema de les dones dins del món dels eSports. Sí, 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 exacte. Llavors, avui volíem lligar-ho una mica tot plegat i que ens expliquessis quina és aquesta presència de les dones i quines circumstàncies hi ha, no? Sí, perquè segons algunes enquestes, sobretot són enquestes, no són estudis, segons algunes enquestes, el nombre de jugadors de videojocs està molt equilibrat entre homes i dones, és a dir, hi juguem tant els homes com les dones, no? I per tant, aquesta dada contrasta una mica amb la poca presència que tenen les dones en els eSports. Ara mirarem algunes d'aquestes xifres, però abans hi ha una notícia que et va cridar l'atenció ja de fa uns dies i que és la que podem comentar, no? Sí, és una notícia que va tornar a posar aquest tema, doncs, allò, en primera plana, i una notícia molt, molt desagradable, en què tot està malament, t'ho explico, no? Sí, a veure. Es va anunciar fa temps que un equip d'Overwatch, que es diu Second Winds, havia fitxat a una noia que es deia Ellie, no? L'havia fitxat. Sí. I llavors aquesta noia, doncs, es va anunciar això, ningú la coneixia, i va començar a rebre en el seu perfil de Twitter, doncs, assetjament, insults, no ens creiem que siguis bona, no ens creiem que siguis una dona, una cosa que, per desgràcia, és bastant habitual, no? Molta crítica, molt d'allò, fins que al final la noia va dir, mira, saps què? Jo no vull fitxar per aquest equip, jo em retiro, no fitxo, no? I llavors, clar, això ja de per si és una mala notícia, no? Que algú no pugui exercir un lloc que s'ha guanyat simplement perquè hi ha una reacció del públic en base a res. És a dir, la gent l'insultava, doncs, per ets una dona, per tant... Per judicis porcidus, diria. Sí, no ens agrada i, per tant, sospitem que no ets tu, etcètera, etcètera. No pot ser que siguis tan bona, no? Problema. Al cap d'unes setmanes es va confirmar que efectivament no era una noia, que era un noi jugant, que havia decidit posar-se com a nom Ellie, fer veure que era una noia, els de l'equip no ho havien comprovat, és a dir, els de l'equip veien un nick i deien és molt bo, doncs vinga, fitxem, sense reunir-te amb aquesta persona, sense... ja no per comprovar si és un home o una dona, sinó per comprovar qui és, no? Sí, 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 que... Perquè saps que en el món dels eSports hi ha una mica aquesta lacra de la suplantació d'identitat, no? Tu pots dir que ets tu i que estigui jugant algú altre i és més difícil de comprovar que jo que sé, que l'atletisme, no? L'atletisme, has d'anar a córrer i ets tu, no? Exacte, es veu. Per tant, això passa. Per tant, es va descobrir que efectivament no era una noia. Per tant, això omple una mica de sospita sobre veus com no et pots fiar de que una dona sigui bona i, per tant, diguem que tots els estaments implicats van quedar malparats, no? Va ser una història una mica rocambolesca, però que... Que no afavoreix a res. Que no afavoria. Que no afavoreix a cap de tots els jugadors, en aquest cas, no? En el sentit més ampli, que participen en el tema dels eSports, no? I tu diries, home, doncs, si en els eSports és un tema de pura habilitat, no? Sí, clar. No hi hauria d'haver una diferència. Clar, si un home i una dona fan halterofília, doncs sí que sembla que doncs, físicament puguin fer més coses o menys. Exacte, no? I per tant té sentit que hi pugui haver doncs, lligues diferenciades entre homes i dones, no? Però en el món dels eSports no hauria de ser així, no? Però tot i això, ho és, no? Tot i això, succeeix. Tot i això, sembla que a les dones els costa molt més. Si et sembla, podem repassar Vinga. Algunes d'aquestes dades. Hi ha dones, evidentment, hi ha dones que participen en els eSports, n'hi ha de molt bones, n'hi ha que estan competint a les lligues més grans, però aquí tenim, exacte, el que dèiem abans, com a mínim, els estudis o les enquestes que donen menys número de jugadores és entre un 40 i un 45%. Déu-n'hi-do, gairebé la meitat, per tant. Sí, que potser seria contraintuitiu, no? Potser diríem, no, els nois juguen més a videojocs, no? Per tant, insisteixo, això no són estudis a fons, són enquestes, i es pregunta, 40-45. I, en canvi, només entre un 10 i un 15% de les dones que juguen a eSports, que juguen a videojocs, perdó, competitius o multijugadors, es posen xat de veu. I això per què? Això expliquem-ho. Què vol dir el xat de veu? Què significa en aquest cas? El xat de veu vol dir que tu i jo estem a casa nostra, cadascú a casa seva, jugant, i ens posem un micro... Escolta, Sergi, tu ataca per la dreta, i tu em dius, no, jo ataco per l'esquerra. Això és habitual en jocs d'equip per compenetrar-se millor, no? I les dones utilitzen només un 10, un 15%, en els nois és un percentatge més alt. Per què? Perquè quan es presenten com a dones, hola, jo em dic Marta, no sé què, acostumen a rebre el prejudici, l'insult de l'equip, el menyspreu, no?, d'aquesta circumstància. No? Exacte. Per això treuen el xat de veu perquè no se sàpiga si és un home o dona. Exacte. Això és bastant habitual, fins al punt que ara en parlarem de la millor jugadora del món d'Overwatch, que es diu Geguri, que és una noia xinesa, crec. Ella va decidir deixar d'utilitzar el xat de veu, perquè a pesar que era molt bona, es trobava amb aquest problema. No? I després, una realitat que també veiem en altres àmbits, en general, les dones més ben pagades en el món dels eSports cobren, de mitjana,
7 vegades menys que els homes més ben pagats. Però també, si fas un rànquing dels millors jugadors, hi ha molt poques dones, no? Per tant, també té cert sentit que passi això amb la realitat del que vivim avui en dia, no? Per tant, hi ha una desigualtat que no justificaria veient aquest 40-45% aquí, no? També és cert que les dones tendeixen a jugar, o diuen que juguen, menys a jocs competitius, menys a jocs esportius i menys a jocs més agressius i més violents, no? Per tant, sembla que tot, d'alguna manera, s'entén amb l'univers aquest en el que estem i que potser hauríem d'intentar canviar-ho d'alguna forma. Clar, i el debat de nou és el que dèiem, eh? Això de si s'han de crear lligues específicament femenines o s'han d'integrar directament amb la resta de jugadors masculins, no? Aquí la tenim, aquesta noia és la Geguri, que és molt bona, es considera la millor jugadora femenina d'eSports i també la millor d'Overwatch, i ella ho explicava, que ella ha hagut d'anar trencant prejudicis a mesura que ha hagut d'arribar, és a dir, ha hagut de demostrar, tenint el mateix nivell de joc que altres persones, ha hagut de demostrar més, sí, sí, sóc jo, sí, sí, puc parlar, sí, sí, deixeu-me ser una dona, no em pot... o sigui, ja tracteu-me com un igual, i després puc demostrar lo bona que soc, no? I per tant, és un exemple de superació, però també un exemple de que, diguem, perquè hi hagi moltes dones que vulguin ser com ella, primer ha hagut d'arribar a ella, no? I en el camí per arribar a ser com ella es trobaran que el teu tiet et diu segur que t'has de dedicar als esports, que cada vegada que jugues has de demostrar que ets més bona. Sempre diem aquesta frase que a mi m'agrada molt, hi ha jugadors mediocres, homes, però no permetem que hi hagi jugadores mediocres, no? Si ets dona, has de ser molt més bona, no? I aquesta és una barrera que jo crec que no hauria de costar tant trencar. Aquest. El prejudici ja comença a casa, sovint, sí, sí, eh? Sí, tant. Amb els nebots, amb els cosins, amb els fills... Sovint tractes diferent a un nen, a una nena, amb el tema dels videojocs. Exacte. I, per tant, amb aquest debat que deies tu abans sobre si hi ha d'haver lligues o no, jo soc partidari que hi hagi lligues femenines, tot i que no tindria sentit que hi fossin. Jo crec que és una manera d'això, de poder dir, vale, jo sóc una noia, vull jugar a videojocs, on puc veure un equip sencer femení? Doncs potser en una lliga femenina. Clar. De fet, ja n'hi ha algunes. Veig allà, m'inspiro, vull ser com elles i en el camí per millorar segur que a la llarga acabaré sent tan bo com els nois que juguen i llavors ja no faran falta, no? Però com un inici crec que pot ser interessant. Com a referents, com a models, no? Exacte. Per incitar que també puguin... Sí, és que això ho hem vist en tots els esports. En el moment en el que surt la millor jugadora de futbol del món, la millor jugadora de bàsquet del món i coneixem la seva història i ens agrada i la valorem i veiem que guanya títols i tal, hi ha més noies que diuen, ah, jo vull ser com aquest. No vull ser com el Michael Jordan, potser, perquè hi ha una distància que no m'hi sento tan identificada. Potser vull ser com la Sue Bird, no? Per exemple, o vull ser com l'Alba Torrens, no? Per exemple. Doncs aquest anar trencant mica en mica perquè hi hagi més exemples perquè tinguem més jugadores. Doncs esperem que es vagi revertint aquesta situació, sí, també, que passa en molts altres àmbits, sempre sí, ho anem sí, comentant sí, tant, aquí tant, també clar. Amb la Laia, però en els eSports, en els esports, videojocs... Potser, ja que comencem de nou i no hi ha una part tan física, potser seria un lloc on podria ser diferent, no? Molt bé, doncs seguirà aquest debat segur del món de les dones, el món femení dintre els videojocs. I avui la secció amb què l'acabarem, Roc, amb una novetat que sí. Ve d'aquí molt poc, no? Sí, un joc que m'encanta, que és Life is Strange 2, i és un joc que m'agrada molt. El joc Life is Strange 2 ja va sortir, sí. Però et posen un capítol que dura 3-4 hores de joc, i al cap de 2 o 3 mesos, que és ara, surt el següent capítol. I pot seguir la història. I clar, a mi em fa molta il·lusió perquè em vaig quedar en un moment allò... Bueno, no vull fer spoiler, però en un moment molt amunt que dius ai, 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 i ens hem hagut d'esperar. I ara, doncs, em sembla que és el dia 24, ja sortirà el dia 19, ja sortirà aquest nou episodi. En total són 5 episodis, doncs ara podem jugar el segon i tinc moltíssimes ganes de que passi. Doncs va, us deixem amb una mica d'imatges d'aquest nou joc i el Roc el tornem a veure d'aquí un parell de setmanes. Gràcies, Roc. A vosaltres. It's just me, Captain Spirit. This is Chris to the Flying Fortress. Have you spotted Snowmancer? Not yet. Keep me posted. Chris, breakfast. Okay, Dad. You're drinking beer? I don't need a lecture from my son. I always get picked last for the team at school, and they never throw the ball to me. They can't tell stories like you can they? No way. Start the launch. Too late! Emergency! Ah! You're too weak to fight me! This time, you won't get away from me. They was gonna get it done. It's alright.
mom's smile. Yeah, me too. Nobody's friend. You're probably gonna change the world. I hope so. I know so. Captain Spirit is here! I think you're a vision.